Bé, bona tarda a tothom, benvinguts a aquest acte, que amb molt de gust i, de fet, honor tinc el privilegi de moderar per encàrrec del president de la secció de Ciència i Tecnologia de l'Institut d'Estudis Catalans, professor David Serrat, que no ha pogut assistir i em va demanar que ho fes. Aquest acte és el primer que es fa, jo crec, en un acte, també en una sessió o en una postura o en un, de molt valor, que moltes vegades s'oblida, que és reconèixer aquelles figures que per unes raons o unes altres, en aquest cas unes raons realment dissortades perquè venen de criteris no científics, doncs hagués pogut quedar oblidada per alguna part de la comunitat científica catalana i química en particular, que és el cas d'Enric Moles i Ormella. Jo crec que ha sigut una idea excel·lent de tot el col·lectiu que ho ha organitzat, de fer tot un programa enguany, hi ha un doble aniversari de naixement i de mort del professor Moles, per bé, honorar, recordar i reconèixer la seva figura, la seva obra. Tot aquest conjunt d'actes doncs, tenen diferents entitats que s'hi han prestat a organitzar-ho. La Societat Catalana de Química, de la qual també jo en soc delegat a part de l'Institut, la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica, una altra filial de l'Institut d'Estudis Catalans, la mateixa secció de Ciències i Tecnologia, com he esmentat abans, el Taller d'Història de Gràcia, l'Ajuntament de Barcelona, l'Ateneu Barcelonès i la Real Societat Espanyola de Química, és a dir, a diferents, tot, hi ha un programa d'actes que s'aniran celebrant al llarg de l'any a diferents llocs que s'aniran anunciant oportunament, si bé ja crec que haureu rebut el programa general i les notes amb aquest programa que no repetiré per no allargar-me. Bé, aquest és el primer dels actes, en recorda Enric Moles, i aquest també em fa molt de goig, perquè es tracta de la presentació d'aquest llibre, que suposo que tots teniu, La determinació de pesos moleculars de gasos pel mètode de les densitats límit, amb el qual és una obra feta per part de la col·laboració d'en Joaquim Sales i Agustí Nieto, que ens acompanyen a la taula, la qual els agraeixo molt també, no dic tot l'esforç que hi ha hagut i per fer que aquest llibre arribés avui encara, per dir-ho així, una mica calent de l'impremta, a les mans de tothom, i que representa el número 7 d'aquesta col·lecció, que es va començar fa uns anys, de clàssics de la química, en el qual es volen reflectir aquells articles que puguin haver representat, doncs, esclar, un punt d'inflexió, un punt notable en la història de la química mundial, i en aquest cas és una satisfacció que sigui per part d'un dels nostres químics, del graciank Enric Moles. És a dir, doncs, aquest acte serà específicament la presentació d'aquest llibre i el desenvolupament serà, una vegada acabada aquesta breu interrupció que us, introducció que us adreço, la intervenció de dues persones representant a les dues societats filials que col·laboren en tot aquest programa. Per la part de la Societat Catalana de Química, Ramon Sayós farà una introducció del ponent, el professor Joaquim Sales, i per l'altra banda, la doctora Emma Sallent, que pertany a la Societat Catalana d'Història de la Ciència i la Tècnica, farà la introducció també d'Agustí Nieto, que serà l'altre ponent, els quals faran, d'alguna manera, faran una glosa de la personalitat d'Enric Moles, lligada més o menys a la feina que han fet amb aquest llibre. Per tant, jo torno a agrair la vostra assistència, crec que ens ajudarà a tots a entendre i a comprendre i a veure l'abast de la figura d'aquest investigador nostre, però que per raons doncs, va exercir la seva feina fora de Catalunya i que també no només va exercir la feina, sinó que en un moment determinat va patir diguem-ne les conseqüències de la funesta història recent de l'estat espanyol amb el tema de les repressions per raons ideològiques. Bé,
doncs, sense més afegits, passo la paraula al doctor Ramon Sayós perquè faci la seva introducció. Ramon, com vulguis. Bona tarda a tothom. Primer de tot, volia introduir una miqueta els clàssics de la química, aquesta col·lecció, que, com ha dit l'Àngel Massaguer, l'objectiu principal és donar a conèixer articles o treballs que han sigut molt importants dintre del desenvolupament de la química tal com la coneixem avui en dia. Aquesta col·lecció es va endegar l'any 2004, ha estat promoguda per la Societat Catalana de Química i aquest darrer volum que dediquem a Enric Moles també ha estat suportat per la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica. Fins ara hem dedicat, hem fet 6 volums, sense comptar aquest últim que és el 7è, dedicats al primer de tots, en el 2004, a Gilbert Lewis, titulat Atòmic i la molècula, que va traduir el professor Josep Castells Guardiola. Posteriorment, hem dedicat 2 números, 2 volums, el segon i el quart, en l'any 2005 i 2008, a la figura de Mendeléiev, que tots coneixeu força bé per la seva importància en l'establiment de la taula periòdica. També vam dedicar el tercer volum, en l'any 2007, a Van Hoff i a Josep Aquile. Van Hoff va ser Premi Nobel de Química, el primer Premi Nobel de Química, 1901, en l'any 2007, vam fer aquest volum. El cinquè volum el vam dedicar a Edward Franklin, en l'any 2010, que va escriure el professor també Joaquim Sales. L'any passat el vam dedicar un volum a Amadeo Avogadro, també relacionat amb el tema de les densitats de les mesures de les masses atòmiques, una mica relacionat amb el que avui us comentaran sobre Enric Moles. I aquest, tots, com veieu, són autors estrangers. Solament hi ha un Premi Nobel, Edward Franklin i Amadeo Avogadro encara no eren, quan van morir encara no s'havia establert el Premi Nobel, però alguns d'ells, doncs, clarament, per les seves aportacions, mereixien que dediquéssim un volum dintre d'aquesta col·lecció. En aquesta ocasió hem volgut dedicar un volum a Enric Moles i Ormella, que és català, nascut aquí, a Gràcia, i que el títol del treball del volum és d'un títol d'un treball emblemàtic que va publicar en 1937 a la revista Journal de Chimie Physique. I aquest químic és llicenciat en química, també en farmàcia. Posteriorment es va doctorar, com us comentarem en detall després dels autors, també en farmàcia, en química i en física. I d'ahir el Josep Pla va dir que es dedicava als pesos atòmics amb una gran seriositat, que potser seria, sens dubte, una bona descripció d'aquesta persona, d'Enric Moles i Ormella. Permeteu-me també que us comenti, avançant una mica el que explicaran després, sobre Enric Moles, un parell de coses importants que jo he considerat relacionades amb aquesta primera introducció dels clàssics. Ell va proposar també una col·lecció de clàssics de la ciència, en un parlament que va fer en l'homenatge al professor Toni Martí Franquès, on va comentar la importància de fer una col·lecció d'aquesta mena, tipus com les classes de la química, que aquí, diguem, del volum del qual ara presentem el CT dedicat a Enric Moles. Aquest any celebrem el 130è aniversari del seu naixement, el 60è del seu amor, i d'alguna manera hem aprofitat aquest volum, el volum 7è d'aquesta col·lecció, per pal·liar l'oblit del qual d'alguna manera creiem que s'ha donat aquesta persona, que ha sigut un eminent professor, que després ho explicaran, i científic a la vegada, i que també va ser un dels impulsors d'una àrea important de la química, a la qual jo treballo, que és la química física, ja que va treballar amb el professor Oswald, que va ser un dels pares d'aquesta branca de la química i que també va rebre el Nobel de Química, el tercer Premi Nobel de Química, des del seu establiment. També voldria, per acabar aquesta petita introducció dels clàssics, agrair l'esforç que han fet en el servei editorial tots els membres dels que he tingut relació per intentar que aquest llibre arribés a temps a aquest acte, que, com han dit diversos, l'Àngel Massaguer i altres persones, està encara calent, però bueno, s'ha fet tots els esforços i s'ha aconseguit arribar a bon punt a aquest projecte. També agrair a l'anterior editor de la col·lecció, el Pere Alemany, que va introduir d'alguna manera amb el Joaquim, va començar a treballar amb aquest tema, i els dos autors, el Joaquim Sales i l'Agustí Nieto Galán, per tota la feina que han fet i que he tingut relació durant tot aquest darrer any sobre el tema. I ara volia introduir breument també el professor, el doctor Joaquim Sales Cabré. El doctor Joaquim Sales és, com jo, membre de la Societat Catalana de Química, per aquesta raó faig una mica la seva introducció. Ell és catedràtic emèrit de Química Inorgànica de la Universitat de Barcelona.
La seva recerca s'ha centrat potser fonamentalment en la síntesi, caracterització estructural i aplicacions catalítiques de compostos organometàl·lics i elements de transició, i també ha treballat en l'estudi de relacions estructura-propietat quantitatives. Ha publicat diferents llibres, dels que podem ressaltar, entre altres, els tres que ara esmento a continuació, un que va publicar l'any 1996, dedicat a Paulin, de títol L'electronegativitat, Paulin i molts altres. Després va dedicar un llibre, el volum 5 que he esmentat abans també, de la col·lecció dels clàssics a Edward Franklin, titulat Sobre una nova sèrie de compostos que contenen metalls. Aquest personatge, Franklin, va ser important, va ser un químic important perquè va d'alguna manera desenvolupar la química organometàl·lica i també va portar un concepte important dintre de la química, que és el concepte de valència, no? La idea de valència. Finalment, també un altre llibre que vull ressaltar és un que de tipus més d'història sobre la química a la Universitat de Barcelona, que va publicar l'any 2011, on tracta de l'organització general dels estudis i de l'activitat dels professors de la Facultat de Ciències i de Farmàcia de la Universitat de Barcelona des de l'any 1837, on es va restaurar a la Universitat de Barcelona, va tornar de servei a Barcelona, fins a l'any 1975. Com a càrrec de gestió, ha estat secretari de la secció de Química de la Societat Catalana de Ciències Físiques, Químiques i Matemàtiques entre l'any 81 i 85. Posteriorment ha sigut president d'aquesta societat fins que es va partir amb les diferents societats que ara coneixem, Societat Catalana de Física, de Matemàtiques, de Química i de Tecnologia en l'any 1986. I des de l'any 1987 fins a l'any 1991 ha estat vocal responsable de publicacions de la Societat Catalana de Química, que és la que actualment jo també pertanyo. Simplement per acabar aquesta petita introducció, volia dir que durant aquest any, jo no el coneixia personalment, jo estic a la planta segona i està a la planta quarta, estem a la mateixa facultat, però som molta gent, i arran d'aquest, diguem, aquest volum, doncs, m'ha permès tractar amb ell bastant sovint i bueno, la veritat és que ha sigut un plaer tenir aquesta relació amb ell i bueno, volia agrair aquest tipus de relació que he tingut amb ell. Molt bé, moltes gràcies. I ara seria la intervenció a càrrec de la doctora Emma Sallent, del Colombo, de la Societat Catalana d'Història, la Ciència i la Tècnica, que abans que comenci a parlar, jo també públicament vull agrair-li perquè, de fet, a l'hora d'organitzar aquest acte, doncs, ha estat la coordinadora amb missatges amunt i avall a tots els participants, els ponents, a tothom interessat, perquè tot sortís realment molt bé com ha estat el cas. O sigui, moltes gràcies, Emma, i tens la paraula. Moltes gràcies. Bé, com a vicepresidenta de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica, abans que res, voldria agrair a la Societat Catalana de Química aquesta oportunitat de col·laborar en aquest volum, que això ha acabat de sortir, però que és, jo crec, un volum molt, vull dir, molt interessant, un objecte. I nosaltres hem col·laborat poc, he de dir, però bueno, haver tingut aquesta possibilitat de col·laborar i de participar en general en aquest conjunt d'actes, doncs ho agraïm molt. Crec que és molt important, o sigui, per nosaltres és molt interessant i molt important aquest tipus de col·laboracions i crec que, bueno, dono les gràcies també a l'Agustí Nieto, no?, que permet, no?, aquest, o facilita, diem, no?, aquest tipus de col·laboracions entre, diem, químics historiadors i historiadors professionals, historiadors químics, no?, potser. I per tant, això, no? O sigui, que aquestes dues vessants, aquests dos tipus de professionals, no?, que puguin col·laborar junts per construir un producte realment molt, molt, molt seriós i que està molt bé, no? Jo crec que això és molt fructífer i per suposat la nostra societat està totalment oberta a continuar col·laborant i en fi, crec que ho hem de fomentar i perseguir, no?, perquè es faci. Bé, jo no m'atreveixo, jo no sóc química, sóc física i no m'atreveixo a comentar, diguem, la ciència, o sigui, la investigació científica d'Enric Moles, que
per això els conferenciants ens il·lustraran les conferències després, no? Aquesta part. Sí que m'han encarregat una mica que us presenti els altres actes que són part d'aquest homenatge. I bé, el primer d'ells, potser ja ho teniu aquí, no sé, no cal projectar-ho, bé, us ho dic. Els actes previstos són el primer a la presentació d'aquest volum, que estem fent aquesta tarda. Després hi ha prevista la instal·lació d'una placa commemorativa al carrer d'Olesia i Pijoan, 25 Baixos, lloc de naixement d'Enric Moles, per part de la Comissió de la Memòria Històrica de l'Ajuntament de Barcelona. Encara no està acabat de fixar, però gairebé sí, no? I l'acte serà probablement la tardor del 2013, però bueno, això ja ho comunicarem quan sigui el moment. I això, després, un altre acte és una conferència, Dona i ciència en el franquisme, el cas de Maria Teresa Toral, deixeble d'Enric Moles, a càrrec de l'escriptora Antònia Rodrigo, que està previst també per la tardor del 2013 en col·laboració en aquest cas amb l'Ateneu Barcelonès. Una taula rodona també en col·laboració amb l'Ateneu, l'exili dels químics durant la dictadura franquista, hi participaran diversos ponents i bueno, també us anunciarem quan sigui el moment el detall de l'acte. I altres accions que en relació, diem també, a la celebració i a aquest record d'Enric Moles són accions de divulgació de la seva vida i de la seva obra en general entre els químics catalans i espanyols per mitjà d'articles a la revista La Societat Catalana de Química i anales de la Real Societat Espanyola de Química i també entre la població de Gràcia i la resta de Barcelona en publicació d'un article a la revista Camèlies del taller d'Història de Gràcia i conferències a les biblioteques de Gràcia. Tot aquest seguit d'actes ha estat possible gràcies a, bueno, ja ho hem dit abans, no cal que no us torno a repetir les col·laboracions, una mica ja ho he anat dient, no? Aquestes societats filials de l'IEC, el taller d'Història de Gràcia, l'Ajuntament de Barcelona, l'Ateneu Barcelonès i la Real Societat Espanyola de Química. Llavors hem volgut recollir en aquest díptic tots els actes, diem, de l'homenatge, una mica la justificació que també s'ha exposat aquí abans breument i també hi ha una nota biogràfica resumida d'això. Llavors, bueno, era la tasca que tenia. Em toca també presentar breument a l'Agustí Nieto, que de fet és qui farà la primera de les intervencions d'aquest vespre. I bé, és una miqueta... vull dir que jo... L'Agustí Nieto ja era un professional molt reconegut en la història de la ciència molt abans que jo m'hi dediqués i, per tant, és una mica... Que jo el presenti és una mica... No? Però bueno, ho faré de tota manera. És professor titular d'Història de la Ciència a la Universitat Autònoma de Barcelona, investigador i crea acadèmia i director del Centre d'Història de la Ciència al CEIC de la Universitat Autònoma de Barcelona. Ha estat investigador postdoctoral del Modern History Faculty de la Universitat d'Oxford i del CNRS de París. La seva recerca s'ha centrat en història de la química, en història dels colorants naturals en els segles XVIII i XIX i la història de la divulgació científica en els segles XIX i XX. Algunes de les seves publicacions més recents són Popularizing Science and Technology in the European Periphery, 1800-2000, que és un volum que ha publicat a Ashgate el 2009, editat el 2009, o Los Públicos, un altre tipus de publicació més diem, divulgativa, no? Que recull tota una sèrie de contribucions sobre Los Públicos de la Ciència, Expertos y Profanos a través de la Història, de Marcial Pons, del 2011, i actualment està treballant en un llibre col·lectiu sobre la història urbana de la ciència a Barcelona entre les dues exposicions universals, de 1888 a 1929. I prepara també un volum de síntesi sobre la química a Espanya de 1903 a 1975. He de dir que, bé, l'Agustí Nieto ja el coneixeu tots, no? Segurament, però vull dir, per la nostra societat doncs, és un personatge, un referent molt important i una persona... que permet establir coordinació entre els diferents centres de recerca també que en els països catalans tracten d'història de la ciència i per tant li torno a donar les gràcies en fi, per haver facilitat diguem, aquesta col·laboració. Moltes gràcies, Emma. Bé, a continuació vindran les dues intervencions, com ha anunciat l'Emma primer, la doctora Agustí Nieto, i seguidament la doctora Joaquim Sales, que farem sense interrupció. Si teniu llavors algun dubte, alguna pregunta,
i queda temps al final, doncs la podem establir el torn llavors per fer l'acte una mica més àgil. Per tant, ens passem, Agustí. Bé, moltes gràcies, primer a tots vosaltres, per la vostra assistència. Gràcies a l'Emma Sallent per aquesta merescuda presentació i gràcies a totes les persones i institucions que han estat involucrades en aquest acte, en aquest projecte d'any Moles, d'homenatge a Enric Moles Ormella. En Joaquim Sales, posteriorment, us farà una presentació biogràfica aprofundint en alguns aspectes més concrets de la vida d'Enric Moles. El que jo intentaré fer serà donar-vos una panoràmica una mica més general. És una intervenció una mica impressionista de tres o quatre temes que em sembla que són rellevants per situar el personatge i que espero que es complementaran després amb la intervenció d'en Joaquim. Volia començar per un text que vam descobrir. De fet, en Joaquim i jo hem estat un temps llarg buscant noves fonts històriques per reconstruir d'una manera més rigorosa la vida i obra d'Enric Moles. De fet, hi havia publicacions sobre Moles dels anys 80, dels anys 90, diferents commemoracions, etc., però és una bibliografia molt desigual en la seva qualitat i ens semblava que havíem de fer un intent de revisió seriosa i rigorosa del personatge i hem buscat, sobretot en Joaquim ha estat excel·lent en la recerca i identificació de noves fonts primàries. I de fet vam descobrir aquest text que ens el va enviar un arxiver de l'Arxiu Històric de la Rockefeller Foundation de Nova York. Perquè quan li vam demanar per informació sobre Moles ens va enviar una carta dient, mireu, per casualitat he trobat això del International Education Board de la Rockefeller Foundation, un text escrit per un informant, una de les persones que feia informes sobre l'estat de la ciència a diversos llocs del món, entre ells Espanya, el 3 de maig de 1939. I el 3 de maig de 1939 aquest informant, en principi anònim de la Rockefeller, comentava el següent sobre Moles, està en anglès, però diu Moles confia que el seu retorn a Espanya es farà possible perquè ell no ha tingut mai res a veure amb la política. De fet, estem parlant del maig del 39, recordeu el 1 d'abril del 39, la guerra ha acabat formalment amb la famosa declaració de la ràdio de Burgos, l'Ejército Rojo, cautivo y desarmado, etc. És a dir, per tant, estem ja en la victòria definitiva de Franco en la Guerra Civil Espanyola, en el procés traumàtic de l'exili, i Moles es troba a París exilat en aquests moments, al final de la guerra, perquè ella ha acompanyat el govern republicà, primer a Madrid, després a València, a Barcelona, i ha acabat sortint per la frontera finalment. Diu, Moles pensa que ell no ha tingut res a veure en política i per tant està confiat que podrà tornar. Diu Moles que s'ha anunciat en els diaris a Espanya, un cop ha guanyat Franco la guerra, un projecte per crear una espècie d'Institute of Spain, un instituto d'Espanya, que serà un model de recerca científica semblant a l'Institut de France francès. I que inclourà totes les activitats que ja portava a terme la Junta per Ampliació d'Estudis i Investigacions Científiques, la gran institució de la recerca científica de les primeres dècades del segle XX a Espanya. Diu, això aparentment era un projecte de Sáenz Rodríguez, que és un primer ministre d'Educació dels primers mesos de la victòria de Franco, un antic professor de la Universitat de Madrid, però que recentment sembla que ha dimitit, o l'han dimitit, o Franco l'ha tret, no?, i que, per tant, ara no sabem qui posaran de ministre d'Educació i com el nou govern de Franco, quan estigui establert, es veurà com concret aquests fets. De fet, això és 1939 i aquest és un moment simbòlic en la vida de Moles. Diguéssim, ella ha hagut de sortir a l'exili, ha estat acollit per Premi Nobel a París, per tant, ha estat molt ben rebut a França perquè ja té un enorme prestigi internacional i està confiat que la seva brillantíssima carrera de les primeres dècades del segle XX el portarà a incorporar-se a un nou sistema de recerca espanyol que, malgrat ser un sistema dictatorial, permetrà sense problemes desenvolupar la seva recerca. Després veurem en detall que, malauradament, estava equivocat
i els esdeveniments es van esdevenir molt dramàtics. De fet, aquest Instituto d'Espanya o Institut de France, aquest model d'Instituto d'Espanya, pretenia dotar d'una certa autonomia a la recerca científica de la política del govern de torn. I Moles era molt conscient de que la Junta per Ampliació d'Estudis i Investigacions Científiques no havia estat suprimida durant la dictadura de Primo de Rivera, malgrat va haver-hi uns intents inicials, i per tant ell havia sobreviscut ja en diversos règims, la monarquia borbònica de la Restauració, la dictadura de Primo de Rivera, la Segona República, i ara li semblava que en aquest quart règim emergent després de la Guerra Civil ell s'hi podria adaptar de manera no problemàtica. Aquí hi ha tota una tensió, aquesta és una història llarga per explicar, que ara no és del tot pertinent aquí, només apuntar que aquest projecte de l'Institut d'Espanya, en el qual hi havia darrere fonamentalment com a ideòleg Eugeni d'Ors, un personatge molt important per la cultura catalana i que en el primer franquisme semblava destinat a jugar un paper molt important en el disseny de la cultura en sentit ampli, però també la cultura científica del franquisme, aquesta idea d'una certa autonomia de la recerca va ser ràpidament abandonada amb l'emergència, sobretot, de l'Opus Dei, de José María Alvareda, que fou el secretari general del Consejo Superior d'Investigaciones Científicas, fundat uns mesos més tard, i que va generar un model de recerca científica molt més aïllat, depenent i fins i tot d'una manera potser excessivament connectat amb la ideologia molt radical, feixista del règim en els primers anys. I per tant, aquesta idea d'Eugeni d'Ors de l'Institut d'Espanya, en la que confiava Enric Moles, es va esvair dramàticament, amb conseqüències greus per la carrera i per la vida de Moles, com veurem més endavant. Però qui és aquest home amb aquesta confiança tan segur de si mateix que és capaç de pensar que transcendirà règims polítics i que la seva ciència està per sobre de les contingències fins i tot materials i morals del dramàtic segle XX? És un home que s'ha forjat una carrera científica de primera fila internacional en les primeres dècades del segle XX i per tant se sent seguríssim de si mateix malgrat haver hagut de partir a l'exili al final de la guerra i trobar-se en aquests moments a París. Aquest és l'home de Leipzig, de la famosa escola d'Oswald, Wilhelm Oswald, aquest és el jove Moles el 1911, teniu la mateixa fotografia en un dels díptics d'anunciadors, etc. És l'home format en un dels grups líders d'una nova disciplina que va emergir a finals del segle XIX com la química física. Per tant, és un home amb una trajectòria internacional, no solament a Leipzig, després a Ginebra, etc., una trajectòria de primera fila, fonamentalment finançada pel projecte científic de la Junta d'Ampliació d'Estudis en les primeres dècades del segle XX, que consistia fonamentalment en identificar una elit de joves científics espanyols i becar-los amb les pensiones, els pensionados que es deien, i enviar-los a centres de màxima excel·lència a nivell internacional. Normalment a Alemanya, sobre alguns al Regne Unit, a França, a Suïssa, a alguns Estats Units. La qüestió era formar unes elites científiques de primer nivell amb temes acadèmics absolutament de punta, de primera fila, i recuperar aquests científics en la seva ja maduresa després de la seva formació i integrar-los en un sistema acadèmic espanyol fràgil en aquell moment, en una universitat amb moltes dificultats, sobretot en les facultats de ciències, per desenvolupar una cultura experimental competitiva amb la resta de països europeus, però amb una inversió decidida, una política constant de la Junta per Ampliació d'Estudis, que va donar els seus resultats fins al final, gairebé de la Segona República. I que, per la pèrdua d'aquest model de l'Institut d'Espanya, va quedar absolutament desmantellada en l'inici del franquisme i en la fundació del Consejo Superior d'Investigaciones Científicas. De fet, aquesta JAE, aquesta Junta per Ampliació d'Estudis, va començar a partir dels primers anys del segle XX a muntar un seguit de laboratoris d'experimentació química, física, química física, que intervindria Moles,
El famós laboratori d'investigacions físiques de 1910, altres laboratoris de fisiologia, química biològica, interseccions entre química i medicina, tot un conjunt de laboratoris. Això és la fotografia superior, és la famosa Colina de los Chopos, on hi ha aquests primers laboratoris, que després això serà la residència d'estudiants, etc. Aquesta idea incipient de generar un seguit d'institucions de cultura científica experimental que formin en els joves científics en les habilitats i en la cultura, en el cas de la química, que no poden tenir a les universitats i a les facultats de ciències, que estan molt mal dotades a nivell experimental, uns laboratoris molt pobres. Un dels catedràtics, com Eugenio Mascareñas, per exemple, té textos a finals del segle XIX, principis del XX, denunciant el lamentable estat dels laboratoris en les facultats de ciències, a la Universitat de Barcelona i també a altres facultats espanyoles. I, per tant, la Junta el que pretén és complementar els dèficits universitaris a través d'aquesta nova política. Aquí el jove Moles apareix, no tan jove ja, perquè aquesta és una fotografia posterior, amb alguns dels companys del Laboratori d'Investigacions Físiques, en el qual ell va entrar en contacte amb aquesta cultura experimental de la química física, complementada amb les seves estades internacionals. L'estada a Leipzig és 1911, però Moles no aconseguirà una càtedra de química inorgànica, en la qual es diu de química inorgànica, però podrà introduir la química física que ha après amb Boswell i amb Guia i amb altres professors a nivell internacional, fins al 1927, o sigui, passaran molts anys en aquest procés. Però en les condicions de la Laboratori d'Investigacions Físiques, de la Junta d'Ampliació d'Estudios, Moles pot desenvolupar una carrera que a poc li donarà una projecció internacional importantíssima. Es parla sovint de la carrera de Moles molt centrada en Madrid, i és veritat, la càtedra de Química Inorgànica de Moles és a la Universitat Central de Madrid. Bona part de la seva carrera està feta a la Junta d'Ampliació d'Estudios. De fet, una de les crítiques que es feia, o un dels debats que hi ha sobre la política científica de la Junta d'Ampliació d'Estudios dels primers anys del segle XX, és la seva centralització madrilenya, podríem dir, no? I la manca de distribució geogràfica. Aquest és un tema controvertit, però és un dels debats que existeixen. Evidentment, el pol d'atracció de la recerca de punta és a Madrid, i per tant, Moles allà és on desenvolupa la seva carrera. Malgrat això, Moles és català, i manté regulars contactes amb el món universitari, intel·lectual, científic català. De fet, aquesta és una fotografia de 1924, amb un Moles jove, molt ben format i a nivell internacional, però encara no consolidat en el sistema acadèmic espanyol, que està parlant amb Josep Agell i Agell, que és una de les persones claus per l'impuls d'una química aplicada a la indústria a Catalunya, des de l'Escola Industrial, des de l'Escola del Treball, un institut de química aplicada que va tenir una activitat molt important des dels orígens de la Mancomunitat, pràcticament, fins i tot una mica abans, fins a la dictadura de Primo de Rivera. És a dir, aquí estem en un període, 1924, en el qual aquest institut començarà a tenir problemes amb la dictadura, però que mostra, com a exemple, la importància també de una altra estratègia de complement de la química universitària en relació amb el món industrial català, amb una indústria tèxtil, per exemple, que necessita colorants, que necessita clor pel blanqueig de les teles, que necessita també la vinicultura, necessita adobs, necessita química del vi, és a dir, un intent de proporcionar tot un seguit d'aplicacions industrials de la química des de l'Escola Industrial per part de Josep Agell i Agell, en contacte directe amb Moles. Perquè Moles es dedica, per una banda, al gran tema de punta d'intentar desenvolupar el dernier cri en el mètode experimental de càlculs de pesos atòmics. Però al mateix temps és un home profundament preocupat per les aplicacions pràctiques de la química i per l'aplicació de la química a la societat de la seva època. De fet, Moles és un dels grans impulsors d'un congrés molt important que es va fer a Barcelona aprofitant l'exposició internacional de 1929, que és el Congreso de Química Industrial, que va tenir lloc entre el 13 i el 19 d'octubre d'aquell any. Aquí, per exemple, aquesta és una invitació a participar en algunes de les conferències d'aquest congrés. L'última d'aquestes conferències anunciades en aquest targetó, del 10 d'octubre del 29, és una conferència titulada la universitat i la indústria, en el context català, en el context de les indústries químiques catalanes que estan exposant els seus productes a l'exposició del 29,
però tenen al mateix temps l'atenció de la retòrica espanyolista del poble espanyol, Primo de Rivera, i la competència de l'exposició iberoamericana de Sevilla, i tot el que és el dinamisme industrial de la indústria química catalana queda difuminada per la retòrica oficial de l'exposició durant la dictadura de Primo de Rivera. Malgrat això, hi ha una xarxa catalana d'indústries molt important que es reflecteix en aquest ambient del Congrés Internacional de Química Industrial. I Moles parla de la Universitat i la Indústria. I hi ha dues idees importants de Moles sobre aquesta qüestió, que són dues idees que em temo que continuen sent vigents avui en dia. La història no soluciona els problemes del present, però ens ajuda a tots a pensar possibles solucions o possibles errors que hem comès en el passat. La primera idea de Moles, que és una idea molt germànica, és la idea de que a la universitat s'ha de combinar en un equilibri gairebé del 50% docència i recerca, i fins i tot que la recerca pot ser provocativament bàsica i fonamental. Que el més important és la formació de les joves generacions en determinats mètodes experimentals, en determinades especialitats. Després ja vindrà l'aplicació. Però que temes aparentment inútils o de recerca extraordinàriament bàsica són importants. I per això Moles es va dedicar a un mètode molt especialitzat de determinació de pesos atòmics, però que era un mètode de punta a la seva època. Algú dirà, sí, però quan arriba l'espectrografia de masses ja no caldrà en aquests mètodes tan artesanals. Això en parlarà segurament el Joaquim després. Però era un mètode de punta en el moment que ell el va desenvolupar. De la mateixa manera que altres professors rellevants, per exemple, Antoni García Banús, que va tenir la càtedra de Química Orgànica a la Universitat de Barcelona als anys 20, s'havia format també en una de les grans escoles de química orgànica a Zúric, en un tema que era la química de radicals lliures, que en els anys 10, en els anys 20, era un tema absolutament inèdit i que després va continuar al llarg de tot el segle XX. Però en aquest moment aquesta generació està treballant amb temes absolutament punters. Temes absolutament punters, però això no impedeix parlar de la universitat i la indústria. I l'altra idea força de Moles en relació a aquest tema és una idea que potser avui titllaríem de proteccionista, però que crec que en la situació actual de dependència econòmica i tecnològica del sud d'Europa és una idea que encara és molt vigent. Moles diu, hem de formar les noves generacions de químics perquè hem de ser tecnològicament autònoms del desenvolupament de la indústria química. Hem de tenir la nostra pròpia recerca original per ser aplicada després i per produir valor afegit amb aquesta recerca. Això està en la Universitat i la Indústria l'any 29 en Moles i està en aquesta seva mentalitat de l'aplicació pràctica de la química que lliga molt bé i entronca amb la tradició industrial catalana i que complementa molt bé la seva vessant, si voleu, més acadèmica, més de recerca bàsica, centrada sobretot a Madrid i a les institucions de la JAE. I Moles realment arriba a tenir una enorme projecció internacional. Aquesta és una fotografia de 1926 d'un congrés, una reunió internacional a Washington de la IUPAC, de l'International Union of Pure and Applied Chemistry, en la qual una de les seccions està dedicada a discutir, a posar-se d'acord i a estandarditzar exactament el valor dels pesos atòmics de cada un dels elements. Estem parlant de l'any 26. I Moles està al centre, realment, és aquest personatge que veieu en el centre de la fotografia assegut a baix. És a dir, és un líder d'una xarxa internacional d'experts en la determinació experimental de pesos atòmics el 1926. Un any abans d'aconseguir la seva càtedra, és a dir, molt abans d'aconseguir una càtedra universitària espanyola, Moles té des de 1911 a 1926 una carrera internacional espectacular. No parlem de la seva escola de recerca, dels seus deixebles. De fet, un dels punts, podríem dir, culminants del procés és quan el 1932, precisament la Fundació Rockefeller inverteix en la creació de l'Instituto Nacional de Química i Física a Madrid, Moles és el responsable d'un dels importants grups de recerca que hi ha dins d'aquest edifici, dedicat a un seguit de temes de química física, en particular dels pesos atòmics. I aquí continua mantenint
importants deixebles, que amb alguns d'ells ja hi havia treballat al Laboratori d'Investigacions Físiques, continuarà aquí, a la seva càtedra. De fet, ell fa un esforç molt seriós per renovar experimentalment els laboratoris de la Facultat de Ciències de Madrid, fa fins i tot un pla de reforma de pla d'estudis, intenta realment aplicar o apropar la Universitat Espanyola en aquell model alemany d'equilibri recerca-docència de qualitat. La Fundació Rockefeller, de fet, feia anys que estava parlant amb Moles, amb altra gent, però també amb Moles, sobre com es podia dissenyar aquest institut i com s'havien d'invertir d'una manera eficaç els diners dels Rockefeller en recerca bàsica en un país com Espanya en els anys 20, diguéssim. No? I de fet, l'institut acaba formant-se l'any 32. Però clar, 32, 36, Guerra Civil, 39, exili, 40, 41, etc., repressió, supressió de la càtedra, parlarem amb més detall d'aquestes qüestions. I de fet volia només acabar amb una última reflexió, que és aquesta fotografia. De fet, aquesta és una fotografia especialment, no sé, a mi m'agrada especialment, això és una qüestió molt subjectiva. De fet, això és una conferència que fa Moles a La Habana, a Cuba, el 1951. De fet, crec que és el seu últim viatge. Moles mor el 1953. Per tant, estem a 2 anys de la seva mort. En una de les poques escapades que va poder fer, un cop apartat de la seva càtedra, empresonat, condemnat, després restituït, etc. I per tant, en certa manera, humiliat per la comunitat científica espanyola emergent en el primer franquisme. Malgrat això, amb els anys, treballant a la indústria privada, amb uns laboratoris que li donen suport, etc., acaba aconseguint finalment permís per poder anar encara a Cuba l'any 1951 a continuar, en certa manera, reprendre el prestigi internacional que havia tingut en els anys 20 i en els anys 30. La supressió de la càtedra de Moles en el primer franquisme és un escàndol majúscul. De fet, hi ha premis Nobel de tota Europa que protesten contra la supressió d'aquesta càtedra, cartes de químics de diferents països, de societats de químics que s'adrecen al règim de Franco dient però vostès com poden empresonar probablement un dels científics de més qualitat internacional que té la comunitat de químics. Per tant, és una història en certa manera dramàtica i que potser ens pot fer entendre aquests breus flaixos que he explicat ara del context científic de l'Espanya de les primeres dècades del segle XX, per què Moles estava tan confiat de que podria tornar en un règim en el que la seva recerca científica hauria de ser possible. Les raons de la seva marginació són complexes, en Joaquim Sales en parlarà segurament ara amb una mica més de detall. El fet és que la seva marginació durant el franquisme, la seva mort l'any 53 i el desconeixement de la seva biografia per part de molts dels deixebles que van, o de les generacions joves que van continuar la química física durant els anys del franquisme, han fet que la seva obra i la seva vida sigui prou desconeguda. Aquest és un bon argument per continuar pensant en la necessitat de recuperar la història de molts d'aquests personatges. I insisteixo, fins i tot invito en els presents, i si fa falta ho circularé en PDF, a llegir un article que està publicat a la revista Química e Indústria, que és el text d'aquesta conferència que Moles va pronunciar l'any 1929, La Universitat i la Indústria, i segurament quedaríem astorats de veure el grau de contemporaneïtat que té l'anàlisi que Moles fa el 1929. Res més, moltes gràcies. Bé, bona tarda. La meva exposició serà molt més lineal,
sobre la biografia de Moles i d'acord amb el títol compendi veurem uns quants punts de la seva biografia i al final ens entretindrem una mica més amb el retorn de l'exili i el Consell de Guerra, que són les coses que potser són menys conegudes. D'entrada podem veure que Moles era un home de sensibilitat i habilitat artística, tal com demostra aquest autorretrat que va fer quan tenia 17 anys. Com s'ha dit, Moles va néixer el juliol de 1883 a Gràcia, la vila de Gràcia no fou annexionada per la ciutat de Barcelona fins 14 anys després, en 1897, i era el quart de 5 germans d'una família de Ponent. Els Moles venen de la Seu d'Urgell i els Romella són de Balaguer. La formació, com ja s'ha dit abans, imprescindible per tenir èxit a la vida, Moles l'aconseguí en tres diferents estadis. Primer feu batxillerat a Gràcia, el prestigiós Col·legi Ibèric del Carrer Gran. En 1900, com s'ha dit, 1905 es llicencià en farmàcia a la Universitat de Barcelona i el 1906 obtingué el doctorat en farmàcia a la Universitat de Madrid, que era l'única universitat que atorgava el títol en aquests moments, amb una tesi sobre anàlisi de silicats d'unes miques espanyoles. Estudiant farmàcia, Moles es va sentir molt més atret per les assignatures de química que no pas les pròpiament de farmàcia. Després, com ja s'ha dit també, fou l'estada a Leipzig. Leipzig era un centre d'atracció intel·lectual de primer ordre en aquell moment, no era només la ciutat on Bach feia 150 anys abans estrenava la cantata cada diumenge, sinó que hi peregrinaven molts joves talents europeus i dels Estats Units. Hi està tres semestres amb l'Oswald, l'Institut de Química Física, i allà veu que realment el que és un grup de recerca, el que és la recerca, fins i tot les coses que ja s'han dit, tot res a veure la jerarquia, el funcionament, l'organització del que havia vist a Barcelona i a Madrid. Aprèn realment la necessitat de tenir una bona formació teòrica per poder fer més experiments, que els experiments s'han de repetir i han de donar el mateix. Aprèn el valor de tercera xifra decimal. Aprèn que un ha de saber llegir i interpretar les revistes, per tant ha de saber idiomes per poder llegir les revistes, i aprèn química física. I d'alguna manera o altra, la idea aquesta d'aquesta modernitat que veu a Leipzig l'ha de portar a Espanya, l'aprèn de jove en aquest primer viatge. També, com s'ha dit, la Primera Guerra Mundial fa l'altra estada capdalt, estranger, a Ginebra, en aquest cas, a l'Universitat de Ginebra, amb el professor Philippe Bouille, ho dic, si ho he pronunciat en francès, i és on, un parell d'anys, la Primera Guerra Mundial, com dèiem, i aquí s'introdueixen en el camp dels pesos atòmics. Avui és una autoritat en aquest camp, se n'adona de la vàlua de Moles i d'alguna manera o altra li comença a obrir portes. Ho presenta als especialistes centroeuropeus, l'introdueix en els comitès de la IUPAC, la IUPAC encara es va formar després de la Primera Guerra Mundial, una associació prèvia a la IUPAC, el dona a conèixer, diguem-ne, els que manejaven tot aquest camp dels pesos atòmics. Ofereixen quedar-se a Suïssa, fins i tot una oportunitat d'anar als Estats Units, però ell vol tornar a Espanya. En aquell moment, als anys 20, hi havia tres mètodes generals de determinació de pesos atòmics, o podem dir mètodes químics, que era el tradicional, que havia fet servir el Dalton i el Berzelius, que eren finals de gravimètrica de reaccions estequiomètriques, i que, precisament, del segle XX, havia estat molt desenvolupat i millorat per Richards, el professor de Harvard, que l'any 1914 obtingué el Premi Nobel per aquest tema. I era el tema de referència, el mètode de referència en aquell moment. Després hi havia els mètodes fisicoquímics, que és el que feia Moles, que estaven basats en la llei dels gasos i tenia, evidentment, una limitació intrínseca d'entrada que només servia per aquells elements gasosos o que formessin compostos gasosos. I començaven a despuntar els mètodes físics, l'espectrometria de masses, l'Aston l'inventà en 1915, se'm recordar, que és el mètode que evidentment s'acabava imposant, però que en aquests moments tenia encara bastantes limitacions, sobretot la determinació de la composició isotòpica. De fet, els isòtops s'havien acabat de descobrir feia poc temps. Aquest mètode de densitats límits de Moles, que és un cas concret o particular dels mètodes físico-químics, està basada en la llei dels gasos, el principi d'Avogadro, gasos i volums iguals en pressions, en condicions de pressió i temperatura, tenen el mateix nombre de molècules, la famosa equació PD-MRT, que tots han fet exercicis al batxillerat, i a partir de la qual podem treure el pes molecular, funció de la pressió, funció de temperatura,
i aquí expressat en un pes per tipus volum, que això és la densitat. Per tant, tenim una relació entre les densitats i el pes molecular. Si jo comparo el meu gas problema amb un gas de referència, l'oxigen, doncs puc tenir aquesta relació entre les dues densitats i els dos pesos moleculars. Evidentment, tots ja sabem que hi ha un petit problema, que és que els gasos ideals no existeixen. Per tant, doncs, ens hem d'inventar com calcular les densitats límits que segueixin les idees dels gasos ideals. El que fan és, tant pel gas problema com per l'oxigen, determinar la densitat, la L és la densitat, seguint la nomenclatura de moles, la L és la densitat, i calculen la densitat límit, calculen aquestes densitats a pressió d'una atmosfera, 0,8, 0,7, 0,6, 0,5, 0,4, a diferents van disminuint la pressió, i després extrapolen, comproven que és lineal, extrapolen i calculen doncs les densitats límit. O sigui que la densitat límit és la densitat del gas, la pressió igual a 0. Aleshores, clar, si ho faig de referència a l'oxigen, doncs calculant aquestes densitats límits, 32, el pes molecular de l'oxigen, puc obtenir doncs el pes molecular del meu gas. Les aportacions de moles són majoritàriament de manera de treballar. Era un gran experimentador i s'inventa doncs artificis per tal de millorar clarament la sensibilitat i la precisió de les mesures. Inventa un sistema per tenir tot el mercuri a la mateixa temperatura, que no és gens fàcil, i que això era molt important per les mesures de les pressions. I també fa les aportacions significatives, que són el càlcul de correccions que s'han de fer. Fonamentalment, la comprensió dels gasos, dels matrassos, dels recipients, al disminuir la pressió, l'absorció dels gasos a les parets dels recipients, que això era molt important, i la compressibilitat dels gasos. I fa unes equacions empíriques i aconsegueix doncs passar d'una precisió de dalt de menys 4 a dalt de menys 5, ja són suficients com per poder determinar els valors dels pesos atòmics. Aquesta és una instal·lació típica de moles, feta manualment per ell o pels seus col·laboradors, ell treballava molt bé el vidre. Si se'm permet un acudit dolent, recorda les instal·lacions del doctor Francs de Copenhague que sortia a l'UTBO als anys 50. No és fàcil descriure tot això, però d'aquí sortien uns valors de pesos atòmics que eren igual de bons que determinaven gravimètricament els Richards i eren acceptats per la IUPAC. Als anys 20, com s'ha dit, és la, podríem dir-ne, la dècada de la consolidació de moles. Moles s'instal·la a Madrid. Jo crec que hi ha dos motius. Un de personal o familiar. Moles, d'un matrimoni que li falta alguna benedicció, perquè se'n va a Ginebra amb una nòvia que havia tingut de jove aquí a Barcelona. Llavors aquesta noia s'havia casat i separat del marit, després van moles, i a Suïssa aconsegueixen uns papers d'un matrimoni civil que no tenen validesa doncs, a Espanya. I per tant el retorn a Espanya és difícil, doncs, no és tan còmode quedar-se a Barcelona, que no a Madrid, una ciutat gran, doncs, que són menys coneguts. I també, com ja abans ha apuntat l'Agustí, les possibilitats d'instal·lacions i de finançament que li dona a Madrid la Junta de Ampliación de Estudios, difícilment, jo crec que difícilment, es hagués trobat a Catalunya en aquell moment. Ell s'incorpora, com ja s'ha dit també, al Laboratori d'Investigaciones Físiques, el LIF, dirigit per Blas Cabrera. Blas Cabrera és una mica un físic, un dels pares de la física espanyola i en certs aspectes unes vides paral·leles, el Blas Cabrera i el Rick Moles. I aquí, doncs, en aquest LIF, el Laboratori d'Investigaciones Físiques, ell comença, tot el que ha après a Leipzig, ho fa i ho diu, comença a impartir uns cursos de química física, el que ara serien uns cursos de postgrau, i diu, farem el que feia Oswald a Leipzig, és prou intel·ligent i prou segur de si mateix, però hi farem el que havia après a fer fora, no a mà. I comença doncs, a treballar i comença a agafar nom, com ja ens ha dit una mica abans. En aquests anys 20 també un altre punt important és la seva participació a la Societat Espanyola de Física i Química. Aquesta societat s'havia fundat l'any 1903 i els anàlegs també són de 1903. I fou un punt d'inflexió en les ciències fisicoquímiques i més no fisicoquímiques espanyoles perquè les posava a un nivell doncs, bastant elevat. Els anàlegs, la primera revista seriosa que hi ha a Espanya on es publiquen, diguem-ne, treballs on s'expliquen resultats experimentals fets al laboratori. Tot el que hi havia abans eren bastant especulacions o traduccions. Llavors aquesta societat havia caigut una mica en declivi i als anys 20 el Moles, doncs, la seva força, capacitat d'organització, de lideratge, l'agafa i d'alguna manera la reflota. Aconsegueix posar
actualitzar la publicació dels anales i impulsa moltes coses, per exemple, les seccions locals. Primer Sevilla i després una Barcelona, coincidia en aquest congrés d'abans, l'any 29, es crea la societat, la delegació local, territorial, regional, diria ser, doncs de Barcelona. I també és el que comença a organitzar les reunions científiques, les bienals d'ara, doncs, són obra de Moles. També gestiona l'adhesió de la societat a la IUPAC. La IUPAC des del primer moment només accepta una organització per país, nació, estat, no entenem prou bé el que vol dir això, i aleshores Moles, per entrar a la IUPAC, organitza una Federació Espanyola de Societats Químiques per agrupar totes les societats de química que hi ha a Espanya i, de fet, l'única que funcionava era la Societat de Química de Catalunya, que és la predecessora de la societat que avui ens acull. Aquesta situació està encara igual i, per tant, encara no pertanyem a la IUPAC. I també l'altre punt, com deia, s'ha citat molt important, és el guany de la Càtedra de Química Inorgànica de la Universitat Central de Madrid, l'any 27, que representava una sacsejada important per la Facultat de Ciències de Madrid i després per la Universitat Espanyola. L'any següent, el 28, ja aconsegueix que es construïssin uns laboratoris a l'edifici de Sant Bernardo de Madrid, al centre de Madrid, perquè la Facultat de Ciències de Madrid pràcticament no tenia laboratoris. Introdueix l'ensenyament de la química inorgànica d'un punt de vista molt més modern, seguint la taula periòdica, les idees de Werner, els compostos de coordinació. Com també s'ha dit, comença a ensenyar química física de manera com l'havia après a Leipzig i a Ginebra. Introdueix l'ensenyament pràctic, les pràctiques s'han de fer en sèrio, que les pràctiques valen per als exàmens, introdueix la necessitat dels seminaris, de les discussions, introdueix la necessitat de la discussió de la bibliografia, fa una feinada. Canvia l'ensenyament de la química a Espanya. I una altra cosa molt important que fa és introdueix les tesines de final de carrera, de llicenciatura. Fins a aquells moments hi havia uns exàmens de sinònics i la tesina comença ell a la secció de químiques de la Facultat de Ciències de Madrid i després es va extenent a totes les universitats espanyoles i a totes les branques. Els anys 30 són els anys d'esplendor de Moles, en tots els aspectes, científic, professional, fins i tot personal, social. Arriba el projecte. Citarem només 3 o 4 ítems. L'any 30 fa un viatge a Amèrica Llatina, amb la dona i el fill, i és un viatge triomfal, Vull dir, se'n va a Argentina i a Uruguai, visita Buenos Aires, el Rosario, la Plata, i imparteix cursos de química general, explica com es determinen els pesos atòmics, imparteix conferències de divulgació a centres d'emigrants espanyols a Argentina, i en fi, li dona molts honors, condecoracions, i té fins i tot un ressòs diaris, quan torna des del Montevideo, torna a Espanya, un diari de l'Imperial de Montevideo, diari de prestigi, diu, deia, un grosso público acudió al puerto a despedir el professor Moles en su viaje de retransor a Espanya. Són coses que costa una mica d'entendre, però que passava. L'any 32, com ja s'ha dit, hi ha la creació de l'Institut Nacional de Física i Química, popularment conegut com Rockefeller, l'actual Roca Solano, i aquí he trobat un vídeo, que això és, que es va molt malament, però l'explicaré, això és la foto que ens ha passat abans l'Agustí, i això no és la inauguració, la inauguració és el febrer del 32, però aquest és el Moles, la lata, i aquest és el president de la República, el Calaf Zamora, que ho visità el març del 32, i aquest és el Blas Cabrera. En fi, això està penjat a la web del Roca Solano, si us interessa ho podeu veure molt més bé aquí. Una altra fita important d'aquesta, o aspecte important d'aquesta dècada, és l'any 33, la Universitat Internacional de Verano, Santander, el que ara és el Benet de Cipelayo. Això ho havia creat el govern de la República l'any 32, Moles en fou del patronat des del primer moment, i l'any 33 es fan els primers cursos i ja n'hi ha un de química. Si dona la impressió, com si reunís el patronat allà en camp de fer, i un Moles ja va sortir amb el programa fet i amb els professors convidats. I ojo amb els professors. Aquests són els 20 o 30 que van anar, i aquí tenim 3 premis Nobel. Aquest és el Haber, l'harmonia, aquest és el Brusteter, la funció clorofílica, i aquest és el von Euler, la fermentació de sucres.
mai havia hagut a Espanya tres premis Nobel a l'hora. Però la pregunta és, quantes dècades han hagut de passar fins que tornem a tenir tres premis Nobel de la mateixa disciplina aquí? Ell està aquí dalt controlant-ho tot. I aquí veiem el doctor Calvet, com a ser professor d'alguns dels presents de la sala, que és un personatge que també es mereix ser estudiat. Després, l'any 34, el Congrés Internacional de Química. És el primer congrés d'aquest nivell i categoria que es fa a Espanya, és el primer congrés internacional de química que es fa després de la Primera Guerra Mundial, i Moles l'organitza, Moles és el gran organitzador i és el gran triomfador, totes les ressenyes, tots els discursos de clausura, totes les despedides dels estrangers que venen, 1.200 persones, l'any 34. Primer s'havia de fer el 32, però a causa de la recessió econòmica es va passar el 34, és el gran èxit de Moles, i entra com a vicepresident de la IUPAC. Fa un vicepresident de l'Europa. El 34 entra i ingressa a l'Acadèmia de Ciències Físiques Exactes i Treballades de Madrid, i això ho comento perquè apareix el Moles historiador. Aquí fa un discurs del Momento Científico Español de 1775-1825, que és una referència habitual en treballs d'història de la ciència espanyola. Tracta fonamentalment de dos temes, del Martí Franquès, que com sabem, havia fet unes determinacions de la composició de l'aire millors que els de Lavoisier, i dels germans de Luyer, que són els descobridors de l'element, el Wolfram i el Tungstè. Però la dècada dels 30 va ser curta a Espanya, i el 36 hi ha el cop d'estat, i Moles, el 18 de juliol, l'agafa a Madrid i es posa al costat del govern legítim de la República. Les coses canvien dràsticament. El fan vicerrector de la Universitat Central de Madrid, però hi ha molt poca activitat, i també passa a ser director de Rockefeller, de l'Institut, perquè el Blas Cabrera es va exiliar a París i ara va tornar, va morir a Mèxic. Aleshores, clar, la situació és absolutament diferent. D'alguna manera o altra, el Rockefeller és militaritzat, passa a dependre de la Subsecretaria d'Armamento, hi ha un comitè dels treballadors que controla molts aspectes de la depuració del personal. I la gran preocupació de Moles és mantenir les instal·lacions. Són instal·lacions de primer nivell, que s'havien inaugurat fa 4 anys, i ell les vol salvar i ho aconsegueix bastant. Sembla ser que fins i tot va posar una bandera dels Estats Units a la porta, per atemperar si algú tenia intenció d'entrar, que es pensessin que era territori nord-americà. Aquí hi ha un tema que s'ha d'estudiar més sobre la participació de l'Institut, del Rockefeller i del mateix Moles en la fabricació de material bèl·lic, que després ja en parlarem una mica més. Com s'ha dit, l'octubre, finals del 36, segueix amb el govern de la República, se'n va a València, té poca activitat, però publica un article en una revista que s'acabava de sortir, el primer volum, Madrid, Quadernos de la Casa de la Cultura, 20 anys d'investigacions a fer per les necessitats gaseoses, que és molt igual al que presentem avui la traducció. Moles no és que publiqués dues vegades o tres vegades la mateixa cosa, però bueno, coses semblants sí, no tenia gaires manies en aquest aspecte. I a l'última pàgina, de l'article, estem parlant del desembre del 37, fa una comparació entre el tractament que dona la Unió Soviètica i l'Alemanya nazi a la ciència. I ell diu, doncs, científics de tot el món reciben una cordial acollida en la URSS, que, per supost, volen ser amb el superior de tal, el Camp Felip, i en canvi, doncs, els nazis estan expulsant els jueus, els investigadors jueus, és el Haber, l'Einstein, fa això. I això després tindrà les conseqüències amb el judici que ho comentarem. Després de València ve Barcelona seguint el govern de la República, però el desembre del 37 se'n va a Neuchâtel, de Suïssa, que fan un seminari molt reduït, molt elitista, per discutir com la determinació dels pesos atòmics per aquests procediments físico-químics. La gran estrella és ell i el gran amic i competidor, Whitelaw Gray, de la Universitat de Leeds. És realment emocionant veure com es baralla, que tu t'equivoques al pesant o no, que tu no prens bé la pressió, no et fas prou que es mesura la pressió. Està publicat el seminari aquest. I el gran acord que pren aquest seminari és demanar al govern britànic i al govern espanyol que els laboratoris de Leeds i de Madrid siguin el que ara diria laboratoris de referència.
torna a Barcelona després de Neuchâtel i doncs al febrer del 39 fa la ruta trista i tràgica, no? Barcelona, Girona, Figueres, el Pertús, acompanyat, va llegir de 400.000 altres republicans espanyols i catalans que van seguir aquesta ruta. Ell, afortunadament, doncs és d'alguna manera o altra, l'havien nomenat director general de Pobres Explosivos, i aleshores doncs, no va als camps de refugiats, per dir-ho, al camp de refugiats, al sud de les platges franceses, i aconsegueix arribar a París de seguida, molt aviat. I allà a París l'acullen els col·legues francesos, i en especial el Frédéric Joliot Curie, que feia un parell d'anys havia guanyat el Premi Nobel per la radioactivitat artificial, i l'acull al seu laboratori i entra a formar part del CNRS. Quan se sap que Moles està exiliat a París i ha estat expulsat de la càtedra i de la plaça al Rockefeller, com ja s'ha avançat abans, hi ha un moviment de solidaritat espectacular. Un centenar de professors de universitats dels Països Baixos, Bèlgica, Suïssa, França, algun italià, fins i tot un italià, que feia molts anys que manava Mussolini, doncs quatre premis Nobel inclosos, fan una carta a l'ambaixador espanyol a París, dient, doncs, que Moles és un dels químics més considerats no només del seu país, sinó del món científic, i que demanen, doncs, evidentment, de fer les gestions per tornar-lo a rehabilitar. No cal dir, doncs, que no va tenir cap èxit. La idea de Moles, com ja s'ha dit abans, avançat, de totes maneres, ell volia tornar de totes, i això es veu molt clar, entre altres coses que s'han dit, una carta del 18 d'abril, fa 15 dies acabar la guerra, del 18 d'abril, a Julio Palacios, que era un company físic de la facultat i del Rockefeller, que bueno, havia passat al bando franquista, però era amic, i li escriu. I li diu, jo aquí tengo resuelta en principio la situación para bastantes meses, pero me interesa únicamente el regreso. Pero ante todo y sobre todo me interesa el regreso. Aquí Fubiri, Marañón, Cabrera, que estaven exiliats, se lo toman con más calma. Però a mi no me sienta bien el clima d'alba. Per tant, ell vol tornar. I de fet, quan va a París, de seguida va al consulat espanyol, i planteja el cas, i el consulat espanyol se l'escolta. Li fan cas, comença a discutir, a parlar, i el desembre del 1941 li donen un passaport, autoritzat per Madrid, òbviament, tot legal, amb els visas, els salvoconduits, tot en ordre, per tornar a Espanya. Tot sembla indicar que va ser una trampa que li van posar perquè tornés. De totes maneres, com deia ahir abans Agustí, jo també crec, era molt fàcil enganyar-lo perquè ell volia tornar de totes. I torna. I quan el 1 de desembre del 41, quan arriba a l'estació d'Irun, troba la Guàrdia Civil que l'està esperant i se l'emporten i la porta cap a Madrid i el tanquen a la presó de Torrijos. L'argument formal és que tot el personal del Rockefeller ha estat jutjat i ell ha estat jutjat en rebel·lia i per tant doncs, han de veure com és la seva situació. I de fet estudien el cas, però no deuen trobar gaires coses perquè dos mesos després li donen la llibertat condicional. Semblava doncs, que la situació estava més o menys orientada. Però aquí és on realment comença el calvari de Moles, perquè quan surt al carrer i ja ho veuen col·legues seus, tant de la facultat com del Rockefeller, li posen unes denúncies espectaculars. N'hi ha una de Francisco de Assis Navarro Borràs, de 5 de març del 42, que en aquell moment és el degà de la Facultat de Ciències de la Universitat Central de Madrid, i diu a l'autoritat militar: me creo la obligación de informar a vuestra excelencia sobre el caso de que Moles, a pesar de su destacada significación en el lado que representa a la anti-España y su activa participación en la guerra junto al gobierno rojo, ha tenido la osadía de presentarse a la mente a España. El profesor Moles obtuvo la cátedra gracias al apoyo de fingidos elementos indeseables de la institución libre de enseñanza y con notorio atropello de otro opositor de más valía, que a més era oncle d'aquest, Navarro Borràs. El que suscribe no posee documentos que lo prueban, pero tiene la cierta condición que le pertenece a l'alto grado de las logias en la masó. Evidentment, doncs, acusar-lo de masó no se prenava bé en aquella època.
En suma, un dels majors responsables de la perversió d'una part dels intel·lectuals espanyols. Arran d'aquestes denúncies, doncs, el torna a detenir i el març del 42 el tanquen a la presó de Porlier. Comença un procés molt llarg, on van declarar 40-50 testimonis, antics professors d'ell, col·legues, veïns, el personal d'administració de la facultat, moltíssima gent, quasi tots declaren en contra, algunes excepcions estan a favor, però, conseqüència d'això, doncs el detenen una altra vegada. D'aquestes declaracions, jo crec que és obligat passar la de José María Albareda, que va ser el fundador del FESIC, membre de l'Opus Dei, a qui Moles havia ajudat molt abans de la guerra. Aleshores, aquesta declaració, quan crida el testimoni Albareda, diu: su dominio de les càtedres de química, o sigui, l'acusen que donava les càtedres als seus. Si fos delicte això, no sé com estarien les presons d'aquest país. Després surt l'article que abans hem dit. Recordo un article a València l'any 37 con un paral·lelo entre la Rússia i l'Alemanya, presentant la Rússia del tal, mostrando que para él la elecció no és dudosa. O sigui, era un prosoviètic. I també ho de la Sardinia. Bé, davant d'això, doncs, comença a fer el procés i el juliol del 42 hi ha la vista, la sentència, i el condemnen per auxili a revelació militar. Això també és fi, per no dir una altra cosa. Però clar, o sigui, un que es va quedar al costat del govern de la República és ara condemnat pels culpistes de la revelació militar. I li posen 12 anys. Però la mateixa sentència diu, demana al tribunal que l'indultin i li posin 6, que la qual cosa implica la voluntat condicional. Però això no es produeix, perquè apareix l'auditor en cap i diu: no, no, escolti, senyor Moles, el que va fer no és auxili, sinó que va fer molt més que auxili. I hi ha una altra vista, i el març del 43, un any després, el condemna per adhesió a la rebel·lió. Durant el procés, el fiscal arriba a parlar de pena de mort, però li posen cadena perpètua, d'uns 30 anys. Això al març del 43. El desembre del 43, sorprenent-me una mica sorprenentment, però ja té 60 anys i dona la llibertat condicional. Li dona la llibertat condicional i pot sortir, però evidentment no és restituït a la càtedra ni a l'institut. Moles, des del primer moment, que ho van agafar per detenir la primera vegada, suposo que ben aconsellat i amb prou recursos econòmics, doncs havia posat tots els recursos, tots els demanant clemència, demanant indults, demanant-ho tot. I finalment, doncs, l'any 50 aconsegueix l'indult total, que comporta la pèrdua d'antecedents penals i li donen el passaport i pot sortir a l'estranger. Aquest indult total està firmat pel general Muñoz Grandes, aquests dies trobades sotis diaris, que fou el comandament en cap de la divisió Naful, les tropes que Franco envia al front rus de la Segona Guerra Mundial. Si no fos tràgic, seria graciós o còmic. Això és un estadillo, diguem-ne, de l'indult, on sumen els anys, la redempció dels anys que havia fet. I li donen 24 anys per uns articles que havia escrit Moles quan estava a la presó. Els últims anys, com ja s'ha dit, no fou restituït a la càtedra ni a l'institut, fou acollit per l'Institut de Biologia i Soroteràpia, IBIS, sempre l'haurem d'agrair, i va aconseguir permisos i finalment el passaport per tornar a l'estranger, i encara té la sort d'un cert reconeixement a nivell internacional de la seva vàlua, de la seva tasca en el camp dels pesos atòmics, fonamentalment. L'any 49 assisteix a la reunió de la IUPAC a Amsterdam i allà el nomenen secretari del Comitè Internacional de Pesos Atòmics de la IUPAC, càrrec que ocupa fins a la seva mort. L'any 50 va a París a recollir un premi de la Societat de Química Francesa. L'any 51 va als Estats Units, primer a Washington, a la reunió de la IUPAC, com a secretari del Comitè dels Pesos Atòmics, i que és l'última que assisteix, i com ens han explicat abans, també la tornada passa per Cuba. En fi,
no hi ha gaires fotos del Moles, no tot posar la mateixa. Doncs aquí aquest viatge a Cuba és una mica com aquells dels anys 30 a l'Argentina. Ho fan membre de l'Acadèmia de Farmàcia de Cuba i va té doncs, molts honors. I va morir el març del 53 d'un vessament cerebral a Madrid, a la farmàcia doncs, que el seu fill tenia a Madrid i que vivia doncs, el seu fill. Unes notes final, a tall de conclusió. Bueno, primer vull comentar, això seria un hipotètic element, el Molesi, no? Seria el Molesi, una hipotètica taula periòdica. I això ho he trobat en aquest món inabastable del Google i de l'internet. I això està fet per la Universitat de Yucatán. I fa 4 o 5 anys. O sigui, vol dir que ara a Mèxic doncs, no en recorden de qui eren Moles. És mono. Quants comentaris finals. Jo sóc d'aquells que diuen que algun és d'on ha fet el batxillerat, que és una manera de dir que no ha passat l'adolescència, per tant, el Moles era graciac, català, espanyol, com era de Gràcia, que és el gran químic de la primera meitat del segle XX, no hi ha cap dubte. Jo afegiria algunes dècades més. Actualment hi ha gent que fa recerca de primer nivell i segurament tenen el mateix renom que tenia Moles, però hem de venir quasi als temps actuals per trobar-ne algun de segon nivell. Com ja hem dit, és el gran renovador de l'ensenyament de la química universitària a Espanya, no hi ha cap dubte, introductor de la química física. És un home del seu temps, això és una obvietat, però vull dir que és de la Universitat del seu temps. És el càtedro, que tenim una certa edat, aquesta tipologia l'hem viscuda, no? El jefe, el que mana, no? El cacic, el mandarín, que diuen els francesos. Però si més no, ell era un home ben format, tenia una gran passió per el que feia i a sobre era intel·ligent, condicions que no s'acostumava a donar. I com a record, doncs, va, com ja s'ha dit també, jo crec que la figura del Moles doncs, ens obliga de no defallir en aquesta reivindicació, això se'n diu la memòria històrica, no? I que figures com les del Moles doncs, han de ser estudiades i explicades, difoses i sobretot reivindicades. Ja s'ha dit abans, vol dir, com preparat, com no podia ser d'una altra manera, qui donar la millor descripció de Moles fou en Josep Pla, qui diu que el senyor Moles es dedicava als pesos atòmics amb una gran seriositat. Moltes gràcies per la vostra atenció. Molt bé, doncs penso que parlen per si soles les dues intervencions, realment, podríem dir, erudites en la quantitat d'informació, amb la qualitat de la informació i el missatge que han transmès tant una com l'altra, molt ben amb aquest epíleg tan clar que ens ha donat el professor Sales. Bé, si hi ha alguna pregunta, algú vol fer algun aclariment o, en fi, endavant. Sí, Jaume? Algú vol fer? Sí, endavant. Deixa un comentari sobre la primera pregunta, la segona de l'Agustí. Això estàs d'acord que són Moles, però això són el diàleg de Barcelona, no? Els de Lleida, i deu dir bastant Moles, eh? Vull dir que... Jo crec que té raó, però ojo, que era de Lleida. Bé, consideracions lingüístiques a part, gràcies per citar l'Antoni García Banús, però de fet,
En aquests moments ja hi ha una tipologia molt treballada sobre el problema de l'exili. Hi ha molts tipus d'exili i de repressió en el franquisme i, de fet, García Banús representaria l'exili exterior, és a dir, la gent que entre el 36 i el 39, de fet, Banús surt prou aviat, en el 36 ja, per altres raons, però, de fet, Banús s'exilia primer a Colòmbia, després a Venezuela i mort a Venezuela, ja no torna mai més. I com bé hi ha altres químics molt importants que tampoc han estat estudiats, no sé, per exemple, un altre gran químic orgànic, Antoni Marina Veite, per exemple, un personatge molt rellevant que també acaba en l'exili i que no torna. El cas de Moles és el d'un cert exili interior, no? I aquests exilis interiors són gent apartada de la seva professió, castigada, en aquest cas d'una manera cruel en tots els processos, etc., i marginats, però de fet acabant la seva vida en el propi país. I aquí hi ha tota una tipologia, no? I després hi ha altres casos, per exemple, jo he estudiat recentment el cas de Miquel Masriera. Miquel Masriera, que va ser un molt conegut periodista, divulgador científic de La Vanguardia, era deixeble també de García Banús, per tant formava part de l'escola de Banús, format al Politècnic de Zúrich, amb una formació amb Staudinger de primera fila internacional, també acaba l'exili a París, torna, i Masriera és protegit pel comte de Godó, que a més té una relació directa amb Franco, i per tant, en aquesta protecció i a través de La Vanguardia, aconsegueix sobreviure com a periodista científic, es fa amb Víctor Eugeni II, i viu dignament, però sense ser-li mai restituït a la càtedra. És a dir, no és un cas d'una repressió tan forta com en el cas de Moles, és un cas d'una supervivència, però també en el cas de Masriera, ell tenia una plaça de professor a l'Universitat de Barcelona que no recupera mai més, tampoc. Fa molts intents per entrar al TSIC, utilitza alguns contactes, etc., insisteix i mai aconsegueix tampoc una plaça d'investigador del TSIC. És a dir, aquí hi ha una graduació de casos, no? Des del que decideix marxar, el que és reprimit durament, com és el cas de Moles, i el que és marginat sutilment però aconsegueix sobreviure en el sistema. I fins i tot hi ha un quart cas, que és el de l'adaptació al règim, l'adaptació entusiasta al règim. També n'hi ha d'aquests casos. De fet, no sé, un dels deixebles de Moles, per exemple, un altre català, Carlos Nogareda Domènech. Un català que fa carrera també a Madrid i que acaba sent catedràtic de Química Física a la Universitat de Salamanca. I acaba sent degà de la Facultat de Ciències de Salamanca, íntim amic d'Antonio Tobar, que és un important falangista, sembla que va ser el que li traduïa l'alemany de Hitler a Franco en la trobada d'Hendaya, però Antonio Tobar, als anys 60, acaba també oposant-se al règim. És a dir, aquí hi ha com itineraris personals molt complexes, però molt interessants d'analitzar. Cada una d'aquestes persones, en una situació tan dramàtica com és la Guerra Civil i la repressió posterior, busques diferents sortides. I totes són diferents, en aquest sentit. Només per il·lustrar la complexitat del problema. Moltes gràcies. Alguna altra intervenció per part del públic? N'hi ha dues més. Endavant, endavant. Hi ha una... Jo havia estat llegint... A veure, la meva coneixença de la història de la química és molt petita, però a principis del segle jo pensava, o havia llegit, que la química a Alemanya era més aviat una química molt aplicada, és a dir, que buscava l'aplicació ràpidament, mentre que a Anglaterra, per exemple, la química era més, podríem dir, de química bàsica, o la recerca era més aviat de química bàsica. Aleshores, el que és molt curiós és que tots aquests personatges que heu parlat avui, que després alguns dels que he llegit, d'espanyols que van i surten a fora, sempre surten a Alemanya. O em dona aquesta sensació que sempre se'n va a Alemanya. És cert? O és una sensació meva? O és que em falta com per llegir, evidentment? Però, no ho sé, em dona aquesta impressió, que tots se'n van a Alemanya, en aquesta zona, o sigui que no passa per terra. Bé, potser en Joaquim vol dir alguna cosa també, però per part meva, una de les causes de les moltes causes de la Primera Guerra Mundial és la espectacular hegemonia tecnològica i industrial alemanya i química, fonamentalment. És a dir, la indústria química
està en mans d'Alemanya gairebé el 90% al mercat mundial a principis del segle XIX. I com s'aconsegueix això? Això és una espècie de miracle alemany de finals del segle XIX, que és una... Aquí hi ha molta recerca al darrere. És una hàbil combinació de formació acadèmica, purament acadèmica, i aplicació industrial. De fet, els historiadors parlen d'una indústria química basada en la ciència, que vol dir que fins i tot departaments sencers universitaris de recerca acaben en el mig de la BASF, de la Hedge, de la Bayer, etc. És a dir, el departament universitari és transportat com a laboratori de recerca dins de la mateixa indústria. Però aquesta cultura universitària no és una cultura, en certa manera, subsidiària dels interessos econòmics de la indústria. És una cultura que manté la seva dignitat de recerca bàsica. Hi ha com una espècie de pacte que aquesta recerca bàsica, de fet, a la llarga acaba donant fruits també a la indústria. Encara que aparentment, és a dir, els grups aquests de recerca no estan solament per resoldre els problemes immediats de tal colorant o d'aplicar, de respondre a les necessitats més d'una aplicabilitat immediata dels problemes de la indústria. Estan també per desenvolupar noves línies de productes o per provar coses absolutament estranyes o aparentment inútils. I aquesta cultura alemanya de finals del segle XIX permet aquest equilibri. No ho permet la cultura francesa, sobretot a partir de la guerra franco-prussiana del 1870, França perd clarament l'hegemonia tecnològica en el cas de la química, i el món britànic és molt més complicat perquè el model universitari britànic no té res a veure amb el continental europeu. De fet, a Oxford i Cambridge, fins ben entrat al segle XIX, no hi havia ni departaments ni càtedres de química, perquè això de la química, la física i aquestes ciències experimentals, en la tradició de la British Liberal Education, era una cosa secundària per la formació dels gentlemen. Els gentlemen, les elites britàniques, havien d'aprendre sobretot humanitats, llatí, grec, clàssics. I això de les ciències experimentals és una cosa estranya. I per tant, institucionalment, el cas britànic és molt, molt diferent. Ara, a finals del segle XIX es dona una combinació de ciència pura i ciència aplicada a Alemanya com no es dona a cap altre lloc d'Europa. Però és un fenomen que encara es continua estudiant, perquè realment és molt, molt complex. I evidentment el punt de referència per un jove químic a principis del segle XX des d'Espanya, des de Catalunya, és fonamentalment Alemanya. Ara, atenció, no únicament Alemanya. Per exemple, Carlos Novareda, que és un personatge molt desconegut, es va formar en el Cavendish Laboratori de Cambridge. Havia conegut fins i tot a G.G. Thomson, el descobridor de l'electró, a principis del segle XX. I és un té una beca que no és de la HAE, és d'una altra, a través d'un altre tipus de beca, acaba en el Cavendish Laboratori. Emilio Gimeno, per exemple, que serà el rector que posarà Franco a Barcelona després d'entrar, Emilio Gimeno Gil, personatge important per desenvolupament de la metal·lúrgia, etc., conegut a la Facultat de Química, doncs Emilio Gimeno es forma com a pensionat de la HAE als Estats Units i aprèn química metal·lúrgica als Estats Units. És a dir, hi ha excepcions, però el món germànic prima. No? De fet, García Banús diu, vostè vol ser químic en els estudiants, primer que ha de fer vostè és estudiar alemany. Sembla que tornem a aquesta història. Gràcies. Joaquim, vols afegir alguna cosa, tu? No, no. De fet, va ser el Humboldt, no?, i va augmentar, va portar la recerca a la universitat. Sí, és un model de Wilhelm Humboldt. Els alemanys és que van portar la recerca a la universitat. Sí. Allà darrere hi havia una... Una curiositat. Per què és el que feia la Fundació Europea? Un tema més temàtic. Vull dir, és una cosa molt específica. Era una cosa a nivell de més persones europeus. Hi havia una especial relació, però tampoc és que la relació entre Espanya i Estats Units fossin especialment boians, no? Hòstia. Aquí em sembla que va ser molt la gestió de José Castillejo, que era el secretari i l'ànima de la HAE, de la Junta d'Ampliament d'Estudios, perquè, com bé dius, ho apuntes, la Fundació Rockefeller, que donava diners, tenia informants, com hem vist abans al començament, no?, per tot el món, no?, i subvencionava universitats americanes, grans universitats americanes i les grans europees, també tenia una secció, diguem-ne, del sud d'Europa, agafava Romania, Bulgària, Espanya, Portugal,
Argèlia, quan venien a Espanya i Portugal, anaven a Nord d'Àfrica, anaven a aquesta secció. I aleshores, jo em dono, vaja, el que jo he llegit, vull dir, va ser... I ells fomentaven especialment el dels recursos humans, diríem ara, no? O sigui, beques de formació de personal. Però aquest José Castillejo, doncs exactament, vull dir, l'Agustí, serà més detalls, potser, va aconseguir, doncs... també estaven bastant interessats en coses de medicina, es va convèncer que posessin aquí un institut i va ser bastant difícil perquè va ser el moment de la dictadura del Primo de Rivera i això ho volia encarregar. Afortunadament hi havia un assessor del Primo de Rivera, el duque de Alba, que era un gentleman que s'havia educat a Anglaterra i parlava molt bé anglès i fomentava aquestes coses i va salvar moltes situacions difícils entre el Primo de Rivera i la Rockefeller. I l'empenta també del Blas Cabrera i del Català i tota aquesta gent, es van convèncer. No és, des del meu petit coneixement, no és gaire habitual que aquí a Europa, almenys, la Fundació Rockefeller fes edificis. Però aquest Castillejo era un senyor important. En bona part és coherent amb la política de les grans fundacions nord-americanes, dels Carnegie, del Rockefeller, que és aquesta mentalitat del milionari nord-americà protestant, que una part dels seus guanys ha de ser invertit en desenvolupar coses noves i fins i tot en ajudar a sectors socials, però no solament a nivell dels Estats Units, sinó a tot el món. Per tant, hi ha una part de filantropia de les fundacions aquestes anglosaxones, però la Rockefeller era perfectament coherent, això. Una altra qüestió és com analitzem aquest tipus de polítiques, és a dir, perquè la Rockefeller inverteix, però inverteix en certa manera també per contraposar el món anglosaxó a l'hegemonia germànica que s'està donant a Europa, i això, aquesta polaritat anirà en creixent fins als anys 30 i arribarem a la Segona Guerra Mundial al final, però per tant això forma part d'un joc d'estratègia internacional d'hegemonies culturals entre les grans potències. Estats Units encara no és una gran potència, però és una potència emergent en aquest moment i de fet està intentant contraposar la gran influència germànica a Europa i la Fundació Rockefeller forma part d'aquest context, diguéssim. Artur. Sí, una de les coses més sorprenents per a mi, que no acabo de comprendre, i que segurament pertany a l'àmbit personal de Molles, és perquè va tornar al 41, quan hagués pogut fàcilment anar a qualsevol altre país, concretament a Mèxic. Perquè a Mèxic la família del seu germà Joan Molles va anar completa. Per tant, hi hagués estat molt fàcil haver tingut aquesta relació amb el govern republicà, amb la casa cap a Mèxic, com a darrere sóc jo, però segur que als Estats Units, a Anglaterra, a Suïssa, a l'Eixen Afectat. Jo suposo que va tornar per motius familiars, que si no, no s'entén. I clar, des de fora sembla que era molt intel·ligent, però massa és, amb aquest sentit, molt passeig, perquè el 41 ja se sabia quin pas se donava a l'Espanya de Franco. No sé si hi ha algú de la taula. Es diu molt que va tornar enganyat, però jo crec que es va deixar enganyar. El tema era que havien de desenvolupar unes patents de fabricació de gasolina de lignits. I el senyor va... I ara hi tenia la dona personalment. Ja tenia 50 i escaig d'anys, tenia quasi 60 anys, era gran. Tenia la dona a Madrid, també tenia un fill a Madrid. I una mica jo crec, el que ha dit l'Agustí al començament, era un home que havia... tampoc els règims polítics li havien afectat massa la seva carrera. Era un obsessionat, diguem-ne, de la química i crec que confiava que no li passés tot això que tal. Ara, mira, pot ser intel·ligent i no cal ser llest, evidentment, no? Això és veritat. Ara, també, clar, posterior és fàcil de veure-ho, que es van donar una sèrie de coses, no? Clar, aquestes denúncies del Navarro Borràs aquest, això és, no sé, bueno, d'acord que en aquell moment passava moltes coses, no? Però també és molt espectacular, no? Per altra banda, això que diuen, i que tothom diu, vaja, que va tornar enganyat, perquè, vaja, això va tornar autoritzat, això segur, doncs després, quan ve aquí, tampoc això surt massa, tots aquests processos judicials que he anat seguint, tampoc això surt massa, perquè ell quan arriba aquí el detenen, doncs el tanquen, no ho comença a dir fins quan cap d'uns mesos, escolti, que jo vaig venir amb una cosa oficial, no sé què. I jo
tingut accés al sumari que està al Ministeri de Defensa de Madrid i està fotocopiat, es pot llegir tot, i tampoc és un tema que ni ell ho diu, però tampoc no insisteix massa, ni tampoc sembla, des del punt de vista del tribunal, diguem-ne, doncs, no ho valoren, no ho valoren, si va tornar realment o no enganyat. Ara, aquella carta del 18 d'abril del 39, 15 dies acaba la guerra, que ell vol tornar, i amb aquella carta quasi li explica el que han de fer, diu, no preparant això que vingui, i farem això, eh? Vull dir, una cosa... Cadascú. Molt bé, doncs jo crec que arribem amb totes aquestes intervencions al final d'aquest primer acte, de tot el programa que ja s'ha detallat molt bé. Jo per cloure la sessió simplement, però no de manera, diguem-ne, lleugera, realment agrair molt profundament a tots els participants d'aquest acte, de la taula, la seva intervenció, també tota la feina que han fet prèviament amb aquesta intervenció i també fer esment que també responsables de tot aquest programa, que no s'ha esmentat abans, a part d'en Joaquim i d'Agustí i el Gregori València i l'Eloi Babiano, que els tenim també aquí presents, i que simplement jo us vull animar amb dues qüestions. Una, a continuar això amb aquesta insistència que en Joaquim ha dit molt bé, de la importància que té la memòria històrica per personatges que han sigut tan importants en el nostre passat i que han estat forçosa o involuntàriament, no ho sé, oblidats o menys tinguts, com és en Cats amb Moles, i ja se n'han suggerit alguns altres que poden ser interessants o molt interessants d'estudiar, o inclús el cas amb Moles, estudiar-lo més a fons. I llavors també animar-vos, evidentment, a tots els actes que s'han esmentat abans, que ja s'han detallant les dates, els llocs ja hi són, però les dates, per anar a fi, que vagin donant contingut i vagin omplint tot aquest record de l'Enric Moles a casa nostra. Així, moltes gràcies a tots i bona nit.